Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell sortirà a pescar llampugues des de la badia de Palma. Ara ja estan dins aquests cercles, les llampugues. Emoció, emoció, emoció! Va. Viuran una jornada plena d'activitat. Epa! Bona calada, home! Quina cosa més guapa, preciós! M'encanta això! I faran una bona pescada. Aquí, quant de quilos calcules que n'hi ha, José? Aquí, aquí deve haver un centenar de quilos. Vinga, Domingo, tres forts. Ah! Peix, que bota! En Manolo Barahona assistirà a la primera Fira del Moll en esport d'Eivissa. Serà una fira guapa, ja ho veureu. Descobrirà la varietat de plats preparats per a aquest esdeveniment. I què tenim aquí? Aquí teniu un arròs de calamar, amb verderols i amb moll. És un arròs meló de peix, i d'oi, això, no? Sí. Molt bé. I acabarà fent un tast de lloms de moll amb salmorra. Està bo. Mmm, la salmorreta aquesta. Va, Nan Alonso assistirá a un entrenamiento de su equipo balear de wakeboard al CUD. Somos ahora la segunda potencia de España, subcampeones de España en equipos. ¿Ah, sí? Sí, y el año anterior fuimos terceros y tenemos una súper buena cantera. Y la verdad es que lo estamos haciendo muy, muy bien. Coneixerás las futuras promesas de este sport. ¿Y tú, Iago, de aquí 10 años, qué crees que farás? Seré mejor que mi papá y haré muchas volteretas. Y practicará esta disciplina tan exigente. Ja us contaré les sensacions. Vaig cap allà. També aprendrem a cuinar un tartar de calamar i veurem com funciona un enrotllador de Gènova d'un baler. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou Gent de la Mar. Avui és molt prest, són les 4 del matí. M'he embarcat amb el germà Bonnin, un conegut del programa, que estan pescant llampuga a la badia de Palma. Mos contaran com estaran la temporada per aquí. Anem a veure'ls. Domingo, bon dia. Bon dia, tingui aquest senyor. Com estàs? Marxa. José, bon dia. Bon dia, va bé. Tu vas aquí, tu mira davant, jo miro davant, jo miro davant. Quan fa fosca, no sabeu res. Tots els moixos són negres. Vaja. Què? Com va ser llampuga ara? Bé, mirarem si en agafem 4. El darrer dia que varen sortir varen fer bo, però ara venim de 3 dies de mal temps. De mal temps no heu sortit en 3 dies, eh? No, i en 3 dies ha pogut passar qualsevol cosa. Un mal temps te pot posar pell dins andana, però també te'l... Te'n pot endur. I el darrer dia vareu fer bo. Sí. Home, ja, home, que hi hagi ànim, això m'encanta. Home, Domingo, anem molt en fora o no? Avui anirem a... Tenim una andana fora de 7 milles, que és un container que en su dia li va caure un carguero. Sí. I que les barques de bau no poden passar perquè si no farien una destrossa. I ja tenim 4 catxers. Voltant el container o què? Voltant el container. Està a 710 braces i de moment el darrer dia que vàrem anar va anar bastant bé amb aquests 4 catxers. I afecta que hi hagi un contenedor en els fons a tanta profunditat, si llampugues t'ha de tirar per damunt. No, però el problema és que tu pots donar fondo i saps que les barques no interfereixen les barques. Ah, vale, o sigui, tu pots deixar el catxer i les barques de bau no hi passen per no deixar el catxer. Que hi ha un número comptat de catxers que podeu posar. Sí, només pot posar 50. 50 catxers. Clar, llavors, quan t'has calat, moure això... No pots. És molt, és fotut. Ha de ser molt bon temps. Un catxer d'un mitjà d'això de marès, d'aquests grossos. Exacte. Hi ha gent que posa palma de... Palmera, sí. De palmera, hi ha gent que posa mata, hi ha gent que posa un tros de lona de moquet un poc més grossa. Sí. A mirem, quan un catxer està beneït... Sí, no pot fer el gos de la cosa. Exacte. José, tu aquí tens tecnologia punta. Sí, aquí de guàrdia. El radar, el GPS... I per muntar en guàrdia, no? Sí, i el plotter. Hoy en día no es fácil, piloto automático también. Sí, un piloto automático i per avall. Es cómodo, es cómodo. Sempre menes tu, ara deixem anar en Domingo, també. Nosotros tenemos título de patrón, lo que pasa que cada uno tiene su trabajo. La seva feina. Trabajo y así, no hay discusiones. Perquè ton pare va ser un dels pioners de la pesca professional, va trobar, diríem... Jo recordo una vegada baixant amb ell i el que m'ho contava quan ella començava a pescar pràcticament tot era verge. Sí.
No, y allí también en Alcudia, que él era de Alcudia y empezó a pescar en Alcudia, él fue uno de los primeros que empezó a pescar con redes de nylon. Sí, y ton pare va ser un dels impulsors, dels promotors, jo me'n record, la impressió que em va donar és que va ser, dins el seu temps, un pescador modern, o sigui, va innovar molt. Molt bé, i de res, mos queda un estolat encara, Sí, dos horitzes, més o menys. Bé, mos posem tranquils i cercarem un record per euro per euro. Molt bé. A descansar un rato, a descansar un par d'hores. Molt bé. Som a Eivissa i avui se celebra la primera fira del moll. Un peix molt bo i molt apreciat per les nostres illes. I no podem demanar res més. Peix fresc i bon menjar. Bon dia, Pere. Bon dia, Manolo. Com anem? Molt bé, i vos? Fa molt que no mos veiem, Bueno, Bueno, Pere, i avui què teniu preparat? Perquè és la primera vegada que se fa aquesta fira, no? Aquesta sí. Aquesta és la primera, doncs. Estava avorrint, hem de trobar alguna cosa més. I hem volgut fer la fira dels molls. I el pla que teniu avui per començar, per exemple, la fira, per on començam? Bueno, començarem per la descàrrega del peix, que la farem allí. Vindrà un lleut de pesca, que ve amb uns molls. Els posarem en un cistelló, com es feia antigament, i llavors farem la descarregada mentre vindrà una colla de ball, i llavors farem una passejada fins on tenim tota la fira que tenim allí, i anirem allí a deixar-ho a la barra on taconirem els pescadors, i on estar també els altres companys que ens acompanyen, que tots els restaurants de la illa. Bueno, Pere, jo ja fris de veure l'entorn de la fira i com està muntat. Pues anem cap allí. Anem cap allí? I és el problema. M'has dit que també se cuinaran peixos, no? Sí. Tenim els 14 restaurants, la barra de la confraria, i els restaurants fan uns plats entre coses senzilles i coses també molt modernes, de la cuina d'avui en dia. Però quin tipus de peixos diferents dels molls? Els restaurants fan un poc de moll, calamars, crec que hi ha un plat que us agrada, que és de llampuga, també, que és molt més valorada de Mallorca que Eivissa. Que molt mallorquí, la llampuga. Però si comencem avui a posar llampuga, és que la volem introduir a Eivissa, també. Bé, què fareu? Quin ambientarro que hi ha. Ale, Manolo. Cap allà. Molt bé. Farem treballar avui. Vaya un moll guapos. Hombre, m'haurem de guanyar les sopes, o no? I tant. Mirau, mirau quin peix. Més fred ja no pot ser. La darrera. La darrera. El darrer tot el té. Idò, així ho feien un temps, i així ho feim avui, per commemorar com se feia en aquell temps. Serà una fira guapa, ja ho veureu. Arrencam, que estan un poc frisosos i volen menjar molt, o què? Anem-hi? Anem cap a la fira. Aquest és el llac petit del Cudi, un llac connectat a la mà on es practica el wakeboard. Un esport que el 2024 serà olímpic. Avui coneixerem l'equip balear format tant per nins com per adults que tenen un nivell altíssim. Així que avui aprendrem alguna cosa. Anem cap allà. Hola, Nacho. Hola. Què tal? Muy bien. Així que aquí es practica el wakeboard. Aquí estamos. ¿Y es el mateix tipus de wake que es fa des de barca o és diferent? Vamos todos en el mismo tipo de tabla, pero es muy diferente porque aquí lo que nos estira es una cuerda que está sujeta a un cable y va para adelante y para atrás y las condiciones son perfectas. El agua es planísima, planísima y la sensación es más como ir haciendo snowboard o esquí en la nieve. ¿Y cuánto de temps fa que has montat aquestes instal·lacions? Esta es la octava temporada. Y pasión desde el principio, ya hace 25 años que... Me encantan estos deportes y este era el mejor deporte que podía intentar traer a Mallorca. ¿Me puedes explicar un poco cómo funcionan todas estas instalaciones? Porque ves muchas cosas No Pero bueno, una imagen vale más que mil palabras. Vamos saliendo y te voy comentando. Vale. Sí, vámonos. Andreas, have fun. Freddy, let's go. Bueno. Ahora. Aquí tenemos a Andreas y su hijo pequeño.
de 3 años, es un sitio perfecto para empezar a darle esta experiencia a los niños pequeños y claro, no hay otra embarcación, no hay hélice, es súper fácil y la velocidad es totalmente manual, que la llevamos desde aquí, entonces cualquier niño o adulto va a diferentes velocidades, a la velocidad que se sienta mejor y que el monitor le vaya diciendo a la cual va a progresar más y pasarlo bien. Vienen a disfrutar, a aprender a deslizarse sobre una tabla, exacto, sobre el agua, que es como hacer snowboard, y tenemos muchísima gente que viene simplemente a disfrutar de esto y aprender, exacto, a controlar la tabla. Y luego, cuando tú ya vas haciendo y te vas subiendo el gusanillo y tal, el mismo cuerpo te lo pide. Oye, Nacho, Pixi o Kini, ¿cómo hacemos para saltar? Y entonces paramos, te lo explicamos. Pero es más fácil para aprender que en una barca. Sí, al estar todo controlado y bueno, la verdad es que el equipo humano que tenemos aquí son expertos todos en wake y sabemos llegar muy, muy bien al cliente y explicarle desde el primer momento cómo hacerlo. Lo que debes de controlar su velocidad, ¿cómo está? Aquí tenemos a la driver de hoy, que es Pixi. Hola, Pixi. Somos 4 o 5 aquí en el equipo. Y bueno, es un sistema muy fácil porque es manual, entonces nosotros podemos corregir la velocidad y llevar a la gente que está haciendo wake lo más cómoda que ella se sienta. Y si se cae, paramos, le acercamos el mango, vuelven a cogerlo y salimos. Por tanto, cada vez que te caes no tienes ni que salir del agua ni nada. Es un equipo eléctrico, no hay ni emisiones ni sonoras. Perfecto con el medio ambiente, que es un poquito lo que buscamos todos los deportistas que tenemos nuestro deporte, que lo disfrutamos en la naturaleza. Bueno, ja han arribat a la pesquera i ara què esperam? Que se faci un poc de dia, no? Sí. Per vore dir... Per vore dir, per fer vol. I posen la fluixa o no la posaràs? Sí. Posarem una fluixa... Posarem la fluixa, passarem pel catxer i sabrem si tenim... Si tenim peix. Ara faré una estireta, no? De... Sí. Per posar-se aquí. Sempre més mengi vol. Això no més que una fluixa normal, com la que podem aficionar, no? Sí. No té cap secret, o sigui, és un tros de ludo que me lo regala un companyero que té una barca de bou, fas un paell de trinxes... Perquè si llen puga tasta. Sí. I les altres, quan s'enganxen, venen darrere, no, Òrbara? Sí. I tu aprofites quan elles venen darrere per tancar. Sí. Per fer bou. I ara, aquí baix, teòricament, o aquí baix o per redol, és aquest contenedor que tu dius. Sí. Domingo se posen manos a l'obra, no? Posen un poquet d'esca. Ara sabran si... I ara ja li vas dir aquesta claró. Bueno, per saber si n'hi ha, sí. Idò, vinga. Au. Au, idò. Comença l'acció. Diuen que aquesta llampuga és el vespre que van escatxer, no, Òrbara? I que després de dia s'escampa. Fuig d'escatxer. Estan tocant. Ja la té. Ara en Domingo estira la llampuga en la fluixa i les altres llampugues venen a darrere. I ara en José començarà a tirar la boia quan estigui a prop. Veus? Ara la xarxa surt, feim el cercle quan la llampuga estigui més a prop i quedaran totes tancades. Després estiram, tancam a baix, traïm el plom i recollim la bossa. Guapa, aquesta llampuga. Mireu quin peix més guapo, quin peix més blau, quin colorido que té. Ara ja estirà, no, Òrbara? Jo quedaré aquí en aquest racó i no faré nosa. Ara que procureu, estirà tots dos a la vegada, no, Òrbara? Sí. Ara el cercle se va fent petit i ara sortirem de dubtes. Sabrem si han quedat les llampugues de dins. Tu què dius, Domingo, n'han quedat o no? Ja veré molt. Efa. Sí. M'agrada, ja, Domingo, para. Ja t'has vist tu, José? No. On és de noche, on és molt de noche per veure-la. On no se ve, eh? Ara encara poden fugir, no, Òrbara? Sí. Això és cul del sac. Ara ja no poden fugir. No. Ara ja estan dins d'aquest cercle, les llampugues. Si n'hi ha. Si no, voten per damunt el xuro, que qualque vegada no ho ha sortit qualcú, no? Sí, però vamos. Ara ja és difícil que... N'hi ha molt, no? No. No. Però va, ja està bé. Ara ho veureu. Emoció, emoció, emoció. Vale. Espera. Va. Epa! Bona acabada, o no? Sí. Tenim un parell de queixons. Adéu. Guapes! Quina cosa més guapa, preciós! M'encanta això! Anem a provar el segon vol. A veure si tenim tanta sort com aquest.
De vegades no ho fem vols, que no ho agafem més, Norbert. Sí, ahora este debe haber 20 o 25 kilos. Ha habido vol que hemos hecho entre 100 y 150 kilos. Que no lo podéis levantar, ¿no? No, tenemos que dar salabre. Salabre. Aquí, Gemma Monin, són dos cracs. En 5 minuts han fet el vol, han agafat la llampu i ja el tenen aquí damunt. Ara han tornat a preparar, bé, mireu la llum, amb el poc temps que ho han fet. I ja han fet un vol. Ara tornem a provar aquí, veurem si tenim sort, i si no anirem a un altre estre. Bueno, Pere, no té molta gana de conèixer aquelles nines que tocaven els cons i n'hi ha veure-les. Bé, idò, amb aquest per aquí, que tenim un trull que no ens el cabrem sí, avui. Sí, el queda i jo me n'aniré tot solet. Oh? Per aquí estarem. Molt bé. Vale, Manolo, vinga, fins ara. Adéu. Adéu. Ho he sentit tocar els cons a tots? I això ha estat preciós. Què és el que té, el tocar con aquest? Que és que antigament ja se feia... En primer lloc, no podem dir on hauríem de dir tocar, hauríem de dir brular, feia un brul. I en aquest cas també hauríem de dir perquè se li diu corn. Se li diu corn per la transmissió de la paraula de banya i l'hem transmetat, aquesta paraula l'hem transmetat en el corn. Quan està a la punta s'ha d'anar molt alerta, s'ha de fer un bon tall, s'ha de fer un clotet ben fet, se li ha de llevar la làmina, de tal manera que aquí, quan fem la vibració dels morros, es transmet a través d'aquesta espiral i surt ampliada la veu per aquí. De quan se remunta aquesta tradició de brular? Des dels temes prehistòrics. Ja l'usaven, per tant, els fenicis, els grecs, els cartaginesos, com a elements per avisar les barques, però també va ser un instrument, també, per exemple, en la guerra de successió. Aha. I és que tenia un corn, podria ser penat, perquè tenia un instrument, com si tingués un mòbil, no?, per telefonar, tenia un instrument per comunicar missatges. I vosaltres, quin temps fa que sabeu brular els corns? Jo fa un any. Un any? Però te l'has fet molt bé, no t'he sentit, te l'has fet molt bé, i tu? No te'n records? Idò, i vare, començava molt petiteta, idò, no? Jo m'agradaria tot aquest nou d'aquell cos, eh? Provar de brunar... Vols provar aquest? Aquest és molt polit, fixa't. N'hi ha diversos colors i n'hi ha de mascles i de femelles. Això és una femella. Provam. Botets, comença la fira del moll. Pestres, anem a disfrutar de la fira, eh? Molt bé. Hola, Joan, com anem? Hola, Manolo. Com ho tenim? Jo us faré de guia. Idoi. Perquè som el president de Pime Restauració. Uep. Per tant, et conec tot el personal. Molt bé. I quedarem bé. Quedarem però on bé. Començam, idoi? Home, per allà on vulgueu vosaltres. Ah, idoi, vinga. Vinga, ja podem començar. Farem tot a per aquí, banda. Hasta a l'altra banda. Sí, au. Sí, sí. Nacho, ¿y qué ya mes part? ¿Cómo que es España? Bueno, en España tenemos 5 o 6, estamos empezando ahí, sí, sí, sí. Y la verdad es que en Alemania hay 190, solo en Alemania. 190 alemanes y nosotros en tenemos 6. Sí, en Inglaterra hay 60, en Francia hay 90. Este chico viene cada año a entrenar aquí porque las condiciones que ofrece Mallorca para este deporte comparado con los países más fríos, pues aquí se puede hacer este deporte durante muchos meses. Este es el campeón de Dinamarca, Andreas Sorg, súper sponsorizado y súper conocido en el mundo del wakeboard. Ajá. Y está aquí, que ha venido a enseñar a su hijo. Sí. Y a entrenar un poquito, y por eso estáis disfrutando de una high class, un nivelazo en el wake. Esto es una voltereta, back roll to blind, ha hecho una voltereta hacia atrás y un 180 backside y ha caído de espaldas. Un trucazo. Es algo muy fácil, viste así, ¿eh? La verdad es que sí, es un gusto verlo. Poquito a poco y con ganas todo llega. Es que, sí, sí, simplemente disfrutando cada día, el cuerpo te va pidiendo hacer estas cositas poco a poco. Y don Nacho, yo tengo muchas ganas de probarlo. ¿Sí? Ho provarem. Ara mismo? Vamos. Sí? Vamos, jo me vaig a canviar. Vamos, Anita, perfecto. Venga. A veure què tal se me dona aquí. Nacho, tu quan vas començar a fer wake? Uf, con 18 años. Ahora tengo 43. En 18 anys. 18, 19 años detrás de
una toalla con una moto de agua, lo que hubo por ahí, pero ya me enganchó. Hacía mucho snowboard en Andorra y cuando probé esto dije, fuah, esto es lo perfecto para el verano aquí en Mallorca. I quan vas començar a fer wake, vas començar, supos, que en barca, perquè no hi havia aquí escables. Sí, jo monté la primera escuela de wakeboard aquí en Baleares, se llamaba Secret Point. Ah. Estábamos en Palma Nova y allí estuvimos 10 años con la escuela de wake y disfrutando mucho en el mar. Sí, sí. Y después vas a cambiar y vas a decidir montar aquí. Exactamente, allí también llevábamos muchos chicos a los campeonatos. ¿Tú también competías? Sí, también competía. Y bueno, algunos títulos tenemos en casa. He ganado un par de veces el campeonato de España de wake surf. Ah. Y algunas buenas posiciones en wake y tal y cual. Pero bueno, hay que ser humilde en estas cosas, para vida. Bueno, bueno, en algo ya, sí, algunas copas y medallas tengo en casa, claro que sí. Y en aquel momento tú eres entrenador de la equipo LA de wake. Entrenador y aún competidor y todo con 43. Encara competeixo. Sí, sí, sí. Muy bien. Sí, porque ya que vamos, pues hay una categoría para los más mayores, que es la de veteranos. Vale. Y ya estamos ahí. Y entre todos, pues conseguimos... Bueno, hi ha veterans i hi ha gent... Veteranos, juniors, des de niños de 6-7 añitos... 6-7 anys, ja. I chicas i tal. Somos ahora la segunda potencia de España, subcampeones de España en equipos. Ah, sí? Sí, y el año anterior fuimos terceros. Y tenemos una superbuena cantera aquí. Todos los años vamos al Campeonato de España, representando aquí a Baleares y la verdad es que lo estamos haciendo muy, muy bien. Y desde tan petits, porque veig que nins aquí... Sí, aquí tenemos algunos de 5 años, de 7, de 13 y la verdad es que muy bien. Estamos aquí, justamente hoy tenemos un entreno de todo el equipo y podréis ver a todo el equipo un poquito cómo entrenamos. Ah, vale. Y en un mesecito nos vamos para Barcelona, que este año es en Barcelona el Campeonato de España. Volen autos. ¿Y todos? ¿Qué renacuaco? Estos también, sí, es que van a alucinar allí en Barcelona cuando los vean, a los pequeñajos, lo que hacen. Este es Indy. En Indy. Indy, que ya hace 2 añitos que hace wake y la verdad que a tope, una maquinilla. ¿Eh? Choca. ¿Estás motivado? Sí. ¿Vas a disfrutar? Sí. ¿Qué es lo más importante? Pues venga, le damos la salida y que vaya dándose unas vueltecitas. Mostrar una demostración. Y tú te vas acabando de poner Olé. El casco y tal sí, y sí, a disfrutar, yo ¿vale? Sí, sí, rato. Espera un poquito y nose press y vámonos. ¡Ole! ¡Ahí vamos! Nacho, en Indy és el teu fill. Sí. Quants anys fa que està practicant el wake? Va començar, vas ficar ja amb un any? No, no, con 2 añitos. En 2 anys. Usábamos tablas de windsurf o de paddle, que vamos muy despacito por el lago y no se puede hundir encima de esas tablas. Y él, muy pequeñito, ya se acostumbraba y le encantaba ir encima de la tablita a 2 por hora, 2 por hora. Y ya con 3 añitos... ya empezó a salir él solo. De hecho, tiene su hermana Sani, que tiene 3 añitos, y ya va sola también. ¿Ya va toda sola? Sí, sí. Y ahora veréis que este ya hace 360 en los módulos, salta en las rampas, hace grabs. Es una pasada. Es que es en un sitio así es muy es fácil de aprender y, sí, y disfruta mucho con esto. El que está en competirá también. Este año vamos a ver si nos dejan que compita o que haga una pequeña exhibición y que todo el mundo pueda ver que es súper fácil con siendo tan pequeño hacer este deporte. Piensa que cuando más pequeño eres, más despacio puedes ir y mantenerte encima del agua, porque como pesas muy, muy poquito, con un poquito de velocidad y con una tablita, ya vas por encima del agua. Claro, y si cualquier cosa, sueltas el mango y llevas el chaleco y flotas y te quedas allí en medio del lago. Idò, ara me toca, a veure què tal, perquè això és molt diferent a la mà, es mou totalment pla, però és una pista d'esquí. Ja us contaré les sensacions, vaig cap allà. Som a Campos i anem a cuinar un tartar de calamar. Bueno, vamos a preparar hoy una receta de un tartar de calamar de potera. Como veis, un hermoso calamar, producto impecable. Es un calamar que están pescados uno a uno. Nosotros elegimos justamente trabajarlo en crudo, en un tartar, porque vimos que era algo, un producto que realmente necesitaba una manipulación mínima. Bueno, nosotros para preparar este plato utilizaremos lo que es el tubo del calamar, la parte más carnosa. El resto de las partes las guardaremos y las utilizaremos para otras preparaciones. Lo dejaremos bien limpio para luego proceder a pasarlo por frío y poder cortarlo bien pequeñito para realizar el tartar. Lo dejo lo más limpio posible de todas las telillas que tiene. Una vez limpio el calamar, como ven, nada, usamos todo, nada se desperdicia, nada se tira. Con esto podemos hacer excelentes rellenos, sofritos para arroces, utilizar la tinta. Ahora comenzaremos a cortar el calamar para realizar el tartar. Cortamos el calamar en una juliana bien fina, lo más fino posible.
para luego cortar en pequeños cubos y así tener el corte para nuestro tartar. Como sabemos, a veces para la gente comer productos crudos es un tanto no tan fácil de poder hacerlo, o no todo el mundo le gusta. En este caso, hacemos hincapié en tener un producto demasiado fresco, muy fresco, que ha salido del mar hace nada y que, bueno, que nos permite tener este tipo de preparaciones, ¿no? Prácticamente en boca lo que vamos a notar es casi como si estuviéramos comiendo un grano de arroz al dente. De este tipo de calamar, lo que lo caracteriza la forma de pesca, ¿no? Cómo cambia un calamar de arrastre, un calamar de otro tipo, que no nos permitiría hacer este tipo de preparaciones. Ahora, ya con el calamar cortado, procederemos a marinarlo. Tenemos otros ingredientes y preparaciones en este plato que acompañan al calamar, que han sido recetas que hemos traído un poco de nuestros viajes alrededor del mundo, si se quiere. Tenemos una cosa que va a acompañar el calamar, es esta pasta de harissa. Es una receta oriental o marroquí, es árabe, por así decirlo. Entonces está compuesta por pimientos picantes, está compuesta por pimiento dulce, tradicional. Bueno, también se compone esta pasta de harissa por unos limones en sal, limones en conserva. También una receta típica de la cocina árabe. Y entre otras cosas, lo que es ajo, laurel, y con eso preparamos nuestra pasta de harissa, que es básicamente un estofado, un sofrito de todos estos ingredientes que acabo de mencionar. Es una salsa o una pasta que se tarda un tiempo en realizar, en casa la podemos hacer, y es muy sabrosa y picante. Lo que vamos a hacer es marinar nuestro calamar con un muy buen aceite de oliva extra virgen y un toque de sal marina, flor de sal. Y lo vamos a mezclar un poco con cuchara para que el calamar libere un poco su colágeno. Exacto, bueno, lo que conseguimos con activar el colágeno es que se haga una textura, un tanto se amalgame, se haga como una pasta de alguna manera y el calamar esté uniforme, ¿no?, en su textura. Cogemos un molde redondo y lo vamos a poner dentro. Una cantidad de 100 gramos está bien para un entrante. Bueno, seguimos entonces con la pasta de harissa que habíamos hablado. Haremos una quenel, esto es trabajarlo con dos cucharas. Pondremos una cantidad considerable, teniendo en cuenta que es una pasta que es entre dulce, picante, aromática, tiene muchos matices y es lo que nos va a dar también un carácter y una personalidad de este plato, ¿no? Además del calamar, esta es una parte, un ingrediente bastante fundamental para nosotros. Continuamos ahora poniendo lo que sí es una salsa para el plato, es lo que llevan siempre los tartar, y en este caso lo que hicimos nosotros es una yema de huevo orgánico, la confitamos a baja temperatura, 65 grados, con un poquito de vinagre, sal y unas hebras de azafrán. Con eso conseguimos pasteurizar la yema, que también es un producto, en este caso elegimos que sea orgánico, de campo, y es lo que hace las veces un poco de la untuosidad para darle un redondeo al plato del calamar. Bueno, ahora sí, retiramos el molde, queda nuestro calamar perfectamente simétrico en el plato y como todo buen tartar se acompaña de un crujiente, una galleta. Entonces nosotros hacemos una galleta en casa muy sencilla de hacer, una galleta curazao con harina, agua y sal. La rociamos con un aceite perfumado con mucha hierba y la terminamos la galleta con un poquito de sal de mar, flor de sal. Bueno, la idea y lo que siempre comentamos a nuestros comensales a través de nuestro equipo de sala es que el cliente encuentre sus propios sabores dentro de este plato. Que pruebe un poco el calamar con la galleta, que luego lo mezcle y lo pruebe con la pasta de harissa, que luego lo mezcle con el huevo, con la yema de huevo y encuentre la untuosidad del huevo. Entonces este plato se va convirtiendo a medida que lo vas comiendo. La galleta es el nexo, es el hilo conductor y después es ir encontrando un poco la aventura. Los sabores están muy marcados y bueno, espero que siempre lo disfrutemos, ¿no? I estan tocant el plom. Està concentrat en Domingo ara. Eh? Ara! Vale, ja ho veig jo. Sí. Avui, vinga. Maquinilla en marxa. Vale. Ja. Ara. I això ara ja no ha perill que se'n vull. Ja, no, no. Ja va tot sol. És una pesca de compenetració. Heu d'estar compenetrats, eh? Ei! Això ara és el cop, diríem, el moridor, sí, no? Sí, ara t'hi ha saltat el moridor. Vale. Aquí hi ha compenetració a tope. Ara, ja venen tots dos. Amb el suro. Un ja ha agafat aquí, l'altre ha agafat allà de sa.
I ara, si vos fixeu, a mitjan llampuguera, allà surt de diferents colors. És perquè ells, aquests surts de diferents colors, han d'estar tots a la vegada amb una barca. A fi de centrar el moridor, que és el que queda al mig. I quan tu arribes en el taronja o ell, vos esperau una a l'altra i d'arribar tots a la vegada. Sí, perquè vagi simètric. Claro. Más o menos vamos igual. Vale, mires, vale. Mires aquí, mires aquí. Más o menos. I ara tu deixes córrer una mica. Anant junts. Val? I ara ja està. I ara aquí al mig, en aquests surts, en aquests surts d'aquí, taronja esquerra, allà on és el moridor. Això ha de venir al centre. Sí, senyor. Ara totes les llampugues estan tancades dins d'aquest cercle. Sí, ai, sí que n'hi ha. M'agrada que em diguin que n'hi ha. Jo ja t'he vist tres brillar. No, n'hi ha bastantes, eh? Parece, hay más que lo otro. N'hi ha bastantes aquí. Sí, sí. Guapo, guapo. Sí. No, n'hi ha moltes aquí, eh? Sí. Veuràs de mestres celabre, aquesta o no? Sí. Ap. Mireu quin celabre, no van de bromes aquests pescadors. Jo contra ell, ara el celabre. Vale. Dale, fem-ho. José, tu i jo, això no podríem pujar, eh? No. Hi ha unes quantes aquí. Celabre és sinònim de peix, eh? Oh, quina passada, tu. Quina passada. Què m'agrada, això. Oh, què m'agrada, m'agrada. Això és pescar i la més són bromes. Aquí hi ha guapo. Aquí quant de quilos que el podes tenir, José? Aquí, aquí deve haver un centenar de quilos, almenys. Vale, vale, no volen entrar. Se resisteixen, però les pujen totes a bordó. Ja, que van al gimnàs, eh? Aquí no hi porta gimnàsio, No. Sí, que n'hi ha aquí. No sé tu, però jo ja suo. Ho crec. Me quedo trobar, eh? 15 quilos vindràs a l'obrada d'aquestes. Encara no podem, José. No, que va. Guapa, aquesta llampuga. No, estic segur de cert. En Rafael de aquell dia guapa, ser cantanes. Això, si vols fer un repart de vegades amb el dia, que anem amb dues, el trobaràs el llit bo, eh? Sí. Mira, Un salabre mar. I després podrem separar. Com la veus, José? Un salabre mar, Domingo. Una celebrada més. Au. Ho provar, mira. Sí, ara, ara. Ara ja podrem, el Domingo. Ja. Vale. Va. Vinga. Va. Que fin, vinga, Domingo, el darrer esforç. Va. Va. Peix, que bota. I hem pogut de bona per fer proves i tomàtica. Què m'agrada? Que guapes que són. Mireu ja la pescada que duim. Encara falta un poc per escupo i ara mirem de fer una altra bola, veurem si és la que m'han de fer. No cada dia és així, eh? Ventures perquè venim de dos dies de mal temps, que no han pogut fer feina durant dos o tres dies, i les llampugues, doncs, aquests dies han aprofitat per ajuntar-se aquí en els catxers de fora. Bueno, José, anem a un altre catxer, no és veritat? Sí, ara ja tenim el tercero aquí. I tu dus pescant tota la vida, no? Sí, des de los 16 años, en el 81, empecé. Des del 81? Sí. I quina pesca t'agrada més? Jo he estat de menores. Mare menors, però me n'ho faràs. Bueno, la langosta. La langosta i la llampuga, si hi ha pescat. La llagosta i la llampuga, si n'hi ha. Si hi ha pescat, si hi ha pescat. Si hi ha pescat, que és bo, gasta massa. Ha sido guapo esto. Molt guapo. Ahora, si empiezas a hacer lances de vacío, pues no. Este llum allà fuit el fred, però està fort. És un home fort. A la más vale que se le quite el frío, que no que tenga frío, ¿eh? Porque señal de... ¡Eh, la llevo! ¡Cóbrala! Cobra, sí, cóbrala, sí, pero está molt en fora. Cóbrala, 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 cóbrala. No, no, soy yo, sí. ¡Llevos! Sí. Aquí está ple. Bon dia. Aquestes atlotes són de Santa Eulària i fan, diguéssim, que una cuina a Eivissenca, però amb uns matisos. I això què tenim aquí? Això són uns baos. Baos és el nom d'aquest panet, que és molt tou. I tenim calamar, sobrassada, bolets i ceba caramelitzada. Llavors, és un plat de tardor i eivissenc de la fira. Molt bé. I prou bo. Hem aprofitat i hem escalivat unes pebreres i unes vergínies. I això és una miqueta de verat marinat. Idò, em vaig acabar de fer la volteta i després ja passaré a fer unes preguntes. Oh, està bé. Gràcies. Fins ara.
Aquí teniu un arròs de calamar, amb verderols i amb moll. És un arròs meló de peix, i tot això, no? Sí. Molt bé. Lotets, mireu quina pinta que tenen aquests filets de moll. Jo els hi he llevat l'espina, totes les espines. Totes les espines s'han llevat. Això és feina feta, eh? Sí, i tant, i tant, una feinada. I el moll ens ha gustat que té, que feia poc que estaven nedant, i doncs mira els pobrets a on són. Per n'altre. Es veu que quan surten de la mà no surten vermells? No. Ah, amigo. I han de fer un poquet així, perquè tornin vermells. Dia, mestre. Un arròs de gerret i pinya de col. Uep. Això és un arròs molt tradicional. I molt pagès. De sèpia, també. I gerret i sa pinya de col. Això és qualitat. I aquí què tenim? Una combinació d'un producte molt eivissenc i molt fresc, com vam posar. És una marmitaco de Sírvia. En tirambeque, amb patata d'aquí d'Eivissa, amb una fumeta de morall, amb una bona picada. No deixa de ser un guisat de sirviola. Vos tornes plats i mos veurem més tard. Sí, gràcies. Jo me'n vaig a seguir. Gràcies. Ens esperam. Gràcies, molt bé. Molt bé. Hola, què tal? Com va? Això m'agrada. Què tal, Safira? Va bé, Safira? Va molt bé, molt bé. Hay venta. Estamos a... Hay venta. Hay bastante venta, hay bastante gente. ¡Uuuh! ¡Oh, qué maravilla! Unas hormigas de gatones. ¿Y eso qué? ¿Se coge de mors? De mors, claro. De mors, de cebolla confitada y un poco de peix sec aquí en el fondo. ¿Ah, sí? Y la masa de la coca está hecha con xeixa. Xeixa, que és una vieja... Farina de xeixa. Eso es. Farina de xeixa. Ara hem tornat a recuperar, hem recuperat aquesta farina de xeixa. Claro. Bueno, Joan, i això veig que fan una feinada, aquesta genteta. Això és una feinada. I això què ve a ser? Una ració? Això és una feinada. Una ració ve a ser? Sí. Carai, una bona ració. Mira això. El llomets, sense cap espineta, ceba caramelitzada. Aquí tenemos otra cosita interesante. ¿Qué es eso? Eso es un bizcocho de almendra. ¿De almendra? Y vicenca, con hierba y vicenca adentro. Muy esponjoso, muy dulce, creo que es el mejor bizcocho del mundo. ¡Oh, Déu meu! No, hoy tengo un bon nat, jo. M'ha encantat. Que màquina. M'ha encantat. Increïble, sí, eh? Sí, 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 molt pues fàcil. Pues ara verás el resto, sí, muy fàcil i... Molt còmodo i... Vienes bueno, otro día. I tant, que vendré. Sí, beníssim. Pues ahora vais a ver al resto del equipo de Baleares haciendo sí. Wake, desde los más pequeñitos a los más mayores. Cristina és dels juniors, ja fa d'haver 5 anys que ve per aquí, ve amb en Pedro, en son pare, que també practiques wakeboard. Cristina, quina és la teva evolució aquests anys? Pues a mi me gustaría competir, bueno, siempre me gustaría haber competido. Y hace 2 años quedé tercera en España. Tercera? Y ha pasado, quedé quinta y así, bueno, logramos conseguir ser segundos de España por equipos. Sí. I ja sempre has estat en molt bona posició. Sí, bueno. Des de quan ho practiques? Desde los 8 o 9 años. I tu, Pedro, quan vas començar amb el wake? Vas començar amb ells des que eren petits o ja feia temps que ho practicaves? No, yo empecé con ellos. Compramos una tabla para la lancha. Al cabo de 2 años descubrimos esto y ya nos enganchamos. Venimos los 3 y, bueno, pasamos aquí el día... En família. En família, nos lo pasamos en grande. I dona, Cristina, és una gran promesa, l'equip balear, no? És una peça important. Sí, además en chicas, si aprendes según qué trucos, tienes muchas probabilidades de hacerlo muy bien, por la forma en que se puntúan las competiciones. Des del principi ja te va agradar. Sí, sí. Empezó mi hermano y yo quería probar. Que Cristina, ¿mos has enseñado todo lo que saps fer? Claro, ahora mismo os lo enseño. Sí. Pues venga. Iago, què t'agrada fer wake? Sí, m'encanta. T'agrada molt, sí. Meu papa fa pots increïbles
Sí? I a vegades venim a dormir aquí en Sauta Caravana. I d'allà et deu ser un superprofessional, tu? Ja. Ja. I tu, Indy, quant d'anys fa que practiques wake? Con 3 anys. En 3 anys, ja. Què és el que t'agrada fer més? Votar, anar als mòduls... Votar. I tu, Iago, què és el que fas quan votes? De 60. I tu, Iago, d'aquí 10 anys, què creus que faràs? Seré millor que el meu papa i faré moltes volteretes. Sí? Nosotros te veurem, nosotros te veurem. Claro que sí. Es que piensa que gracias al trabajo de la Federación Internacional y después de 2 ocasiones que nos hemos quedado fuera de deporte olímpico, ya para el 2024 parece que definitivamente el wakeboard, en parque, es olímpico. ¿Y cómo se ha conseguido que el wake sigui esport olímpic? Bueno, al final es grado el número de participantes y el número de gente que está haciendo este deporte. Está impresionante, ¿no? Bueno, es la repercusión mediática. Hay tanta gente haciendo este deporte y cada año hay más gente y hay más wakeboarders está tanto en la escena nacional e internacional que, claro, estos deportes pues poco a poco llegan a ser olímpicos. Bé, en Jou és també un altre membre de l'equip balear. Jou, quants anys tens? 12 anys. 12 anys. I des de quan fa que practiques wake? 9 anys. 9 anys fa? En 3 anys ja estaves fent wake. Sí. I tu no ets d'aquí, no ets de Mallorca, no? No, soy d'Anglaterra. Ets d'Anglaterra, però ara estàs visquent aquí? Sí. Quants anys fa que estàs competint? 4 anys. I què tal? Bien, sí. Bien. Jo he ganat una d'Anglaterra i una d'Espanya. Molt bé. Ets un crac, Ida. Què és el que t'agrada fer més en el wakeboard? M'encanta el rail. Hay muchas cosas que se puede hacer. 360, 180... Pues aquí tenim en Jou. A més d'encantar-li aquest esport i a ser de l'equip balear, ha estat campió en el rail. Tot un crac. Sí. La llevat. La llevo. Vale, irem amb ello. Compenetració. Mirau això, ara quina compenetració. Ara, José, tiraràs el castell i fixeu-vos, sabia què fan. Ahí vamos. Ara. Ahí va. En Domingo es tira la llampuga, ara la altra llampuga es venen darrere d'aquesta. I això has de fer via tancant-les, perquè si no sortirien, no, Álvaro? Sí. I ara com ve passar arran del castell? Sí, arran, arran. I tan arran. No, ara que fan de miracle, aquest castell. Vale. Vamos, comença a ser una altra vegada, senyores. I de fora veurem si amb aquest, amb aquest vol feim escupo, hi haurem triomfat, eh? Ara ja no poden fugir, si n'hi ha. Sí, sí que veo. Sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha, va bé. Però antes n'hi havia més, jo els veia antes, i ara no els veig. Vámonos, men, si d'aquí se mouen també. Sí que n'hi ha. Ara volen que cada vegada sigui com antes. I no farà falta a l'arbre. Va bé. Vinga. Està sortint el sol i ja quasi tenim el cupó. Però aquesta no l'hem fet. Farem la pròxima. No veig cap mascle aquí de dins, jo. Tots són femelles. Mireu que guapes, quin peixós, eh? Quina diferència de colors. Les dones són blaves i quan se moren perden el color. I penseu que l'aigua de la mà encara es calenta. Ara, jo que els toc, estan més calentes les llampugues que les de fora. Ara farem una altra volta i posarem en gel. Quantes barques sou que pescau a la Cofia de Palma? 5 barques, mos van presentant el sorteo. I pescau totes dins la bahia? Sí. És ample la bahia, per les 5. Estaven fora dels altres, idò. A més, com que tens el sorteo te marca una zona determinada, no mos solapan. Està pegando, José. Ja. Está pegando, ha dit está pegando, no que la tingués. Está pegando. Ara! Llámate, llámate. Compenetració. I si em pugui un peix molt lluitador, mira com bota. Ah, s'ha ido. Ah, fuita, bueno, igual. Però hi són ja. Vale! Ha quedat perfecte ara, el moridor de vores que et sé, eh?
Tiene José ligado. Ya se trata de ser un pot de vi de tot d'una, Álvaro. Me gusta si hay pescado. Te gusta el pescado, ¿eh? ¿Qué vos nos va a enseñar a pescar en Puga? Bueno, yo no había pescado nunca. Y fui un día a Puerto Colón, en el Toloret. Salí un día con él i ja estuvo. I vas dir, això m'agrada, això és lo meu. Si ets pescador, no és difícil. No. Perquè entens l'ofici. Claro, entens l'ofici. Sí. Entens com cau la xarxa, com cau la xarxa. I després tu ja l'adaptes a tu trabajo. Claro, i després tu t'adaptes. Ves lo básico. Però és que n'hi ha un altre copet. Sí, més que sa darrere. Més que sa darrere, no? Se mouen, eh? Se mouen, se mouen. Sí. Avisa. Va. Toma ya. Pes fresquimota. La volvemos a probar, ¿eh? Sí, vale. Pes fresquimota. Què vols per això? Són mel. Jo vaig un poc brut, però qui està darrere de la càmera està pitjor que jo, no el veure, Toni? Però vinga, ho tornem a provar una altra vegada aquí. Sí. En el mateix que et sé. Claro, hem de saber si ha quedat qualcuna. Sí, jo. Però jo els he vist botar per allà quan els traiem. Per això. I aquí vinc cap de fora. No sempre les agafes totes, eh? No, que va. A més, deuen estar escampades, no? A mi que se fa sol alt... La llevo! Ja. Cobra-la, cobra-la. Cobra-la. Te vas en fora. Una segur que ha quedat. Perquè ara, si ho dugués arrossegant cap allà, està més en fora, perquè vinguessin totes. Se poden perdre, pues, camí. Si estuviésemos algo más cerca, lo hubiésemos llevado. Lo hubiese llevado. Que tienen miedo a que te se vaya ya, también. Claro. Pues está más en forma, no vale la pena. ¡La llevo! La llevas, iremos a ello. ¡Mira, venga! Allá vamos. En dos mesos passen de tenir un pam a fer 7 o 8 quilos, eh? No vol aquesta temporada, ja m'he dit. A darrera temporada agafes qualcuno que fa 7 o 8 quilos. No tenen res més que fer, eh? Vale! Però dius que estem a punt de fer escupo. Com funciona això, els cupos? Pues cupo és uns quilos que marca l'organització de productors per mantenir el preu del mercat. I escupo ara en quant està? Perquè això ha variat segons les temporades, no? Sí, ara estan 150 quilos. 150 quilos. Però hi ha hagut anys que eren més i... Sí, hi ha hagut anys que eren 200 quilos, però tot depèn de la temporada, de l'any. Si n'hi ha més o n'hi ha menys, ho correu l'altre. Si n'hi ha més o n'hi ha menys, sí. No sempre és festa. No sempre és igual, eh? Això, i qualque vegada no ho agafaves així... Moltes, amb un bol. D'enguany, per mi, que el que han fet avui... És el més gros. Tot és campeón. Som en el Club Nàutic de Palma i anem a veure com funciona un enrotllador de Gènova d'un veler. Ara anem a Isassa Major, mos en provam. Una vegada que estigui irada ja en bogarem cap a la sortida. Jo quan vaig començar no utilitzava el enrotllador. Només hi havia quatre que tenien enrotllador i ningú confiava en ell. Però ha estat una revelació, perquè amb una vela te basta, una vela de ploder ja te basta per navegar. I després que jo des d'aquí puc manejar tot. Home, jo una vegada que l'has tissada ja no la tornes a tocar. És Gènova, sí. És Gènova, has de fer bordos, has de canviar de costat. Aquest enrotllador i el pilot automàtic són els millors invents que han fet per les barques. Ara treurem el Gènova, mullem el cap de l'enrotllador a fi que se vagi enrotllant allà i traiem el Gènova. Ara, si no hagués tingut l'enrotllador, hagués d'anar a proa, engarrotxar el Gènova, pujar-lo i després caçar. D'aquesta manera ho fas d'aquí. És un sistema que ho dur la immensa majoria de creuer. L'enrotllador, el que tens, quan una vegada que està desplegada el Gènova, és molt còmode, tot el que vulguis, i quan hi ha un pot de vent pots anar recollint Gènova i llevant pedaç i te fa més bon navegar. El que passa és que, clar, el rendiment no és el mateix. La vela està feta, diguem, per dur-la totalment desplegada. I quan la comences a enrodillar ja has de modificar els carros, has de posar els espateros més a proa i te canvia un pot la forma. Vam posar Gènova que va bé en el Mediterrani. Així com vas navegant, si va augmentant el vent, tu vas recollint el pedaç, perquè clar, com més pressió te fa, més mal navegar i més escorreràs. Els barcos antics, les veles, les Gènoves anaven en garrutxos, i n'hisaven una, i quan havien de canviar, posaven l'altra a l'altre estall, i quan baixaven aquesta, pujaven aquella altra. I eren els canvis de veles que se feien.
Ara, en l'enrotllador, no el fas en això. El que farem serà emprovar-nos en el vent i que el vent, en lloc de pegar-nos per aquest costat, ens ha de pegar per l'altre. I així canviant les veles de puestos. Llistos. L'enrotllador, jo crec que també unes 80, 75, 80 és quan va, se va començar a emplear. Se va començar a emplear sobretot amb el aparejo Marconi. Barcos, diguem, de creuer, se va començar a emplear amb barcos grossos. Perquè una vela pesa 80, 100 quilos i amb el enrotllador no l'has de manejar. Ara a Gènova el duim totalment desenrotllat. I si, com, si vas de senyida o vas de través, pues es corres més, es corres menys. I si hi ha de senyida i fa més vent, pots enrotllar i aniràs barco més pla i més còmode per la gent que va amb tu. Eh? Jo la travessia més llarga que he fet és la travessia de l'Atlàntic. Vam estar de més 23 dies, amb una encalmada de 5 dies. És una travessia molt relaxada, el vent sempre bufa del mateix puesto, i la intensitat varia d'uns dos. 15-25 és més o menys el que hi ha. Molts pensen que l'Atlàntic és pitjor, però el Mediterrani és més complicat, és més tècnic. L'Atlàntic és molt simple, una lícia i t'espitja. L'enrotllador te facilita que si puja molt el vent recoeixis i vas sense major o més, si el vent baixa o treus, en fi, és fàcil, fàcil de manejar. En definitiva, aquest enrotllador m'haurà facilitat a tots els creueristes, a tots els barcos, vamos. Una cosa que t'estalvia és haver de pujar, llevar veles i tenir-les, guardar-les, que això a la gent no li agrada. La veritat és que no li agrada. Quan arribes a port t'agrada que arribar i partir. Manolo. La Glòria, s'ha que ha fet possible el material biodegradable per fer aquesta fira. Tot el que he dit de tassons, cueres, forquetes, plats, tot això és biodegradable. Totalment, totalment. És la primera fira que es farà a la ciutat d'Eivissa amb tots els components que són biodegradables. Per què? Perquè no precisen més plàstic. Sí, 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 el nostre mar no necessita més plàstic no, i això s'ha d'evitar. I amb aquest tipus de vaixell podem fer-lo. I a més, bueno, pues tenim de tot. Sí, sí, i no n'hi ha cap problema i això no acabarà amb el nostre mar. Què te pareix? Te pareix bé? Bon dia, què tal? Bon dia, molt bé. Què tal aquesta fira? Molt bé. Com agrada? Molt divertida, verdad? Sou d'aquí, vosaltres? Sí, d'Eivissa. Molt agrada pescar a vosaltres. Sí. Aquesta fira no només se menja, els al·lots també estan ben entretenguts. Mira quina manualitat s'han fet, Mira això. I això què és, però? Però què és? Què mengeu? És una mandonguilla de calamar. De calamar? Molt bo, Astrid. I vos sou de la mà, no? Què tal? Com trobes? Vos pres, aquesta fira? Molt polida, eh? Està bé, no? Et recomanem que sirvi amb el cabetxe. Boníssima. De Salfredo. De cara al Fredo. L'he provada, l'he provada. L'has provada. Et presenten en Pepe Torres, que és el jefe de cuina. Pepe Torres! I la meva dona, la Catalina Riera, que és la mestressa de Can Alfredo. L'Alma! La mestressa! Aquí el que hem preparat és un calamar d'Eivissenca. La menjam. És calamar fresc de bou. Sí, sí. I llavors hi fem una samfaina de ceba, tomata, pebrera, aets i joverteta al darrere de tot. Això són uns filets de molls que els hi han llevat les espines i els hi posam una salsa de salmorra. Quina era ho fet? Doncs hem fet una bandeja de sírsia amb escambatxo. Sí, això és escambatxo, no? Escambatxo. I també està molt bona amb una samfaina d'albergínia, ceba, tomata i tal, o la planxa. Però amb escambatxo queda molt bé, mira. Mira quines teles.
Bona teada. Uau. Unes suetes de llorer. Sí, sí, sí. Uns aets. Aets. Veus? Molt bé. Què és això? Això és escalamal i Vicenca que t'he explicat. I això, pues, amb un vinet o una cerveseta... Vaja. Està... I un poquet de pa. Prova el que més t'agradi. Jo... No, jo vull provar tot. Però vull començar... Vinga. Pel campió de la fira. I de vinga. Que és el moll, no és així? Sí. Jo me fa moltes ganes de provar-lo. Allí tenim ganavetets i tot, però ho agafarem així. Està bo. És la salmorreta aquesta. Va, molt bo, molt bo. Està bona. Que bo. Està bona. Bueno, lotets, he disfrutat molt d'aquesta fira. I jo crec que m'ho acabaré tot. Bueno. Però de saludet. De saludet. Te'n vas en aquelles taules que han posat allà. Molt bé. I així estaràs més còmode. Doncs moltes gràcies. I noia, una organització també, Lluna't. Gràcies. Era? Manolo. A veure. I Catalineta. Bona, Manolo. Una abraçada. Ui. Bueno, ja ho hem vist tot. La fira del moll. Val la pena. Veniu a veure-la l'any que ve. Jo me'n vaig i començo a tenir ratetes per la panxa. Que allà m'esperen. Adéu. Veu que aquí ve el professional, eh? Què tal? Molt bé. Com estàs, Joan Pep? Has disfrutat molt. Has disfrutat molt. No, ja t'hem vist, ja t'hem vist. Ho fas tan molt fàcil, eh? Són molts anys. Són molts anys de venir aquí, disfrutar, i res, molt bé. Quants anys fa que ho practiques? Uns 8 anys ja. 8 anys? Sí. I la bo del wakeboard, que a diferència d'uns altres, és que és un deport que és molt agraït. Cada dia que vens, cada dia que te fiques dins l'aigua, passes una passeta i una passeta i una passeta i sempre estàs, això, evolucionant i fent un poc més cada dia. I sempre hi ha qualcú que farà millor i tu agafaràs nota per poder fer aquesta maniobra tant que t'agrada, tant que vols, i això, ostres, ho vaig a provar aquí. Tu vas començar a fer wake aquí en el cable o vas començar a la mà? Bueno, jo vaig començar a la mà, però va ser un poc diferent. Fa, quan tenia 7 anys, vaig començar amb skysurf. Val. I després, clar, els caixos no tens condicions perfectes tot el dia, aquí sempre ho tenim planet, sempre ho tenim en la mateixa velocitat com ens regulen ells. La veritat és que vaig començar amb això d'escable i els caixos en fem, però molt més escable, això. Val. I en barca, sí, en barca n'ha fet un parell de pics, però és molt diferent. En barca per allò és un deport molt dur. Tu, en realitat, vens d'escalçur. Jo vens d'escalçur. No és necessari venir de fer wake o de fer snow. Pots venir també d'escalçur. Pot venir realment des de port que sigui, fins i tot muntant en bici. Però ja tenies una base, tu, no? Sí. Molt prescuda. Sí, però jo he estat aquí dos anys, vora dos estius, jo entenc en Nacho i tot això, i sí que he vist que gent que venia que volia aprendre, fins i tot vam ensenyar un senyor de 70 anys, perquè t'aixeques tot d'una, poden controlar tota la velocitat aquí. Així que és un deport que és per tothom, no només perquè fan nou, perquè fan monopatina, és un deport per qualsevol persona. I com funciona la puntuació? Bueno, primer de tot tenim la dificultat de la maniobra que farem. Vale, cada dia hi ha trucos més fàcils i més difícils. Normalment els difícils són els que més t'acosten a sortir i sempre surten al final, que solen ser, per exemple, tenen trucos molt bàsics, els que seria mitja volta, després el següent és una volta sencera, una volta i mitja, dues, i així, i després tens també, si ho fas amb el peu bo davant, amb el peu bo de lent... Això també es compta perquè ho saben. Claro, quan comences aquestes maniobres amb el peu de lent, compta molt més que si comences amb el peu bo. I per aprendre aquestes maniobres, com ho feis? On practicau? Sempre heu de venir aquí o també es pot practicar des de casa, per exemple? Venir aquí sempre és un bon punt, però sí que és vera que molt de pis el que feim és anar a algun puesto a la cama elàstica o al trampolín i practicar un poc les maniobres i aquí justament en tenim una que està aquí de les instal·lacions, així que si vol podem anar a veure-la. Clar, ensenyem-la. I d'aquí és on feis les pràctiques, no? Sí, aquí és on lo pasamos bien con los pequeños, hacemos que se les quite un poquito el miedo y es coordinación corporal, ir probando truquitos. Nacho, ¿tú com veus el nivell que has aquí en general? Bueno, aquí estamos para pasarlo bien y disfrutar y también progresar. Pero luego, cuando vamos a los campeonatos, pues la verdad es que no lo hacemos nada mal. Si en els campionats mos dona bé, supos que en el 2024 tenim alguna possibilitat, o no?
Bueno, el tiempo lo dirá. Es pasarlo bien y disfrutar, y al final los chicos y todo el mundo aquí lo que tienen que hacer es compartir, aprender a hacer deporte y a pasarlo bien. Exacto, esa finalidad. Pero llegará el momento y allí estaremos. Ya estaremos. Dándolo todo y nosotros intentando. Ven orgullosos. Claro que sí, claro que sí. Estáis invitados todos a vernos. I de conclusió, lo més important és passar-se bé, sense pressió, hi hagi olimpiades o no. Exactamente. Y disfrutar. Exactamente, y disfruta. Con toda esta pandilla. Muchas gracias por convidarme a enseñarme los vuestros esports. Un placer. Ya vendré a practicar, ¿eh? Venga, ¿vale? Seguro. Aquí estaremos todos los días. Adiós. La llevo. Ara ja hi ha altres que sé, ella. I ha calat, i ella ha calculat que el moridor, que és aquí on acaben les llampugues, el cul de sac, diríem, quedi a prop del castell, veus? Ara això és el moridor. I el castell ja està aquí. Veus? El seu és que quedi més a prop. Però, bueno, no està mal. S'ha de fer la volta així, més ampla, perquè com més ampla i més estirada se fa la volta, més possibilitat hi ha que les llampugues quedin de dins. Perquè això només connecta la cara baixa per baix. Les llampugues queden revoltades aquí enmig. Vale! Veus, ara, per exemple, ja puc fer la volta més grossa per altura. I ara ja... Empieza la fiesta. Pues a tornar a follir la llampuga. A fuixa. Sí, ha pegat un bot. Se la fuixa. Sí. Com més gran no en torna, més mal de que fa començar. Sí. A Mallorca sap què diuen? Que moltes mosques maten un ase. Quan han començat a fer esqueixons, hi ha alguna manera especial de preparar-los o...? Amb la panxa cap a dalt. Hi ha algun motiu per posar la panxa per amunt? Perquè així se sap si van plenes o van buides. I se pot saber si són d'auba o són de prima. Les de prima han menjat tot el dia. I si tenen la panxa plena, se li ha de fer buidar el que duen a dins una per una, perquè si no, en un parell d'hores se produeixen. I aquestes que han passat el vespre... Teòricament van buides de panxa. Quants de quilos hi caben dins un queixó d'apareix? D'aquestes, 9 quilos tranquil·lament. 9 quilos? En el principi... Dic que hi havia... 7 o 8. 7 o 8. Jo no faré tanta de dia com tu, però no tenc tanta pràctica, però... Que antes toquelo y coloquelo. Ben coloquelo. Però és que manejar cartes un casino en domingo. Això em fa de dia. Si jo em puc aquest darrer any, que fa com a més valor, però, no? Sí. Està promocionat. Se fan coses que són bones, com a la fira de la que jo em pugui de Cala Ratjada. I ara aquest tomb de més en terra, és més bo, és menys bo, com és aquest tomb? Bueno, el tomb de més en terra també fa que siguin més accessibles per altra gent que no són nosaltres. Ah, vale, per... I això s'ha de saber explicar perquè no han de permetre que per les males arts d'uns pots, perquè són... Haguin de pagar tot. Haguin de pagar tot. I és que hi ha gent que fa les andanes i per mi que no saben que són conscients que nosaltres mos guanyem els dobles, mos guanyem la vida d'això. I que nosaltres mos... Claro. Penseu que els aficionats han de passar a 250 metres dels castells. I no és per la llampuga que puguin agafar, és perquè l'assusten. I quan agafen una llampuga, les altres se'n van darrere i ja no tornen els castells. Sobretot si és de matí, si això baix encara hi poden tornar perquè després hi van a dormir, però els de matí s'engafen i se'n van. I després hi van els pescadors i ja no se troben. A una caixeta de petita... Domingo, yo creo que no nos pararemos en la andana de tierra, ¿eh? No. Llevamos el cupo, hemos hecho el jornal, llevamos el cupo y a lo mejor una caja o dos más no... que son? Sí. No iremos para casa, hemos terminado hoy. Y lo mejor, ¿no? Sí. Sí. Ponen duchar. Dilluns por el tornar, sí. Demà por el tornar, ¿no? Molt bé. I l'Allot avui ha estat massa, ja ho heu vist. Hem fet una pescada i em pugues amb dos pescadors professionals de tota la vida, del més veteran d'aquí de Palma. I de l'estranger, perquè fa molt d'anys que pescau, i hem fet escupa de llampuga quasi amb un vol. Hi ha hagut un moment de... A la pressa d'una salabra. Sí, de salabra ha estat massa, m'ha encantat. Fins la pròxima, Lot. Com sempre, ho he passat fantàstic.